Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció Els laics parlen de l'Evangeli. Avui, diumenge, número 19 de Durant l'any, ens trobem un Evangeli de la vida quotidiana de les persones. És a dir, nosaltres a vegades tenim por, tenim desconfiança, ens falta fe. Per això Jesús diu que va fer pujar els deixebles a la barca i els manà que passessin al davant d'ell cap a l'altra riba mentre ell acomiadava la gent. Després d'acomiadar-los va pujar tot sol a la muntanya a pregar. Primer punt important, després d'haver tingut llargues estones de treball, és important la pregària. Per què? Per donar gràcies per un cantó, per totes les coses que han anat bé, i per altre cantó per pregar, per demanar per totes aquelles persones que estan sofrint i que nosaltres concretament les coneixem. Qui millor que nosaltres que tractant amb aquestes persones ens adonem de les seves mancances i podem pregar al Senyor, que és font de bondat, doncs ajuda per ells, i també que nosaltres sapiguem ser instrument, si ho hem de ser, per a aquestes persones. Per tant, fixeu-vos, després estem en l'Evangeli després del miracle dels pans i els peixos, i diu al vespre encara era allà tot sol. Jesús va acomiadar-los, va pregar, i fixem-nos la importància de la pregària, d'acord? Al vespre encara era allà tot sol, és a dir, la pregària abundant també, no una pregària esquifida, una pregària de mig minut, una pregària desconfiada o una pregària de passotisme, sinó una pregària entregada. I fixem-nos què diu. Diu, la barca ja s'havia allunyat un bon tros de terra i les ones la sacsejaven, perquè el vent era contrari. Quantes vegades el vent és contrari en tants aspectes de la vida? Però nosaltres hem d'intentar, hem de tenir la ment clara que amb Jesús, tot i el vent contrari, doncs podem tenir el que ens diu Jesús. Coratge, no tingueu por. Diu que de matinada Jesús va anar cap a ells caminant sobre l'aigua. Quan els deixebles el veieren caminant sobre l'aigua es van esglaiar i digueren, és un fantasma. I es posaren a cridar de por. Però de seguida Jesús els va dir, coratge, sóc jo, no tingueu por. Això és el que ens diu Jesús moltes vegades quan en la nostra vida hi ha tenebres. Coratge, no tingueu por. Pere li contesta, Senyor, si sou vos, maneu-me que vingui caminant sobre l'aigua. Jesús li digué, vine. Pere baixà de la barca, es posà a caminar sobre l'aigua i anar cap a Jesús. Però en veure que el vent era fort es va acobertir, Pere. Llavors començà a enfonsar-se i cridar, Senyor, salveu-me. A l'instant Jesús estengué la mà i va agafar-lo tot dient, home de poca fe, per què has dubtat? Els dubtes, la poca fe, aquesta nostra, no? Per això nosaltres podem fer aquesta pregària, Senyor, salveu-me, Senyor, augmenteu-me la fe. Diu que després d'aquest afer pujaren a la barca i el vent va parar. Els qui eren a la barca es prosternaren davant d'ell i exclamaren, realment sou fill de Déu. Moltes lliçons en aquest evangeli d'avui, molt importants. La pregària després de l'activitat intensa, abans i després la pregària com a factor essencial, factor d'equilibri, factor d'amor, factor d'agraïment. Després també el coratge, el no tenir por davant els moments difícils, i finalment la pregària també dels moments difícils, Senyor, salveu-me, augmenteu-nos la fe, perquè nosaltres, a vegades, la nostra fe és pobra, som gent de poca fe, fixeu-vos que li diu a Pere, home de poca fe, per què has dubtat? Nosaltres també, a vegades, dubtem. Dubtem del futur, dubtem de tantes i tantes coses. Per tant, demanem, Senyor, augmenteu-nos la fe, Senyor, salveu-nos. I, d'aquesta manera, la nostra fe augmentarà. Gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima.